Per fi, ja tocava. Patiment, però bueno, jo crec que l'afició s'haurà passat bé. Ens hem vist gairebé tocant la victòria dos o tres vegades, però bueno, Bilbao és un equip que mai abandona el partit, que s'agafa el partit amb tot. I bueno, hem pogut treure la victòria, que era important per la moral de l'equip i per estat anímic. Una gran defensa als últims minuts. Has estat clau en aquest final. Bueno, quan les coses en atac no surten tot el bé que m'agradaria, doncs bueno, hem de baixar el cul i ajudar l'equip en tot el que puguem. I bueno, avui m'ha tocat defensar i ha sortit bé. Moltes gràcies, enhorabona per aquest partit.